Després de 30 anys de governs del Partit Popular i del Partit Socialista, Lleida, que és la capital de Ponent i té un gran potencial logístic, continua sent un dels territoris més incomunicats i més allunyats del futur eix mediterrani, que és el que ha de canalitzar totes les exportacions i importacions cap a Europa. Per aconseguir una llei del segle XXI, vota Esquerra Republicana.